Sí, fa un any estàvem molt més desmoralitzats degut al fet d'estar al govern, amb els mitjans de comunicació que mai ens anaven a favor. Sí que s'ha de dir que també ens ha anat bé, que hem pogut demostrar que som capaços d'estar al govern. I en canvi ara en aquests moments estem molt més contundents amb la que està caient i que veiem al nostre voltant. És que només faltaria.